Aquest dimecres a la tarda s'ha realitzat a la sala d'actes de la Casa de la Paeria de Balaguer una nova xerrada dins del cicle Hem de parlar. La d'aquest dimecres es tractava de la segona xerrada d'aquest cicle i ha anat a càrrec de la psicòloga Elisenda Pasqual. En aquesta ocasió la xerrada ha tractat el tema de les pantalles, la tecnologia, les dificultats en la parla i de com afecta l'ús dels dispositius en el desenvolupament comunicatiu dels infants i s'han donat tot un seguit de consells i pautes que ens poden ajudar. Bueno, una mica la base per mi quan parlem de pantalles és no generar dogmes, és a dir, ni absolutament devocionar la pantalla, però tampoc una negació absoluta, perquè vivim al món digital i hem de saber com gestionar-ho, no? Llavors m'agradaria molt, els i de les companyes, que fos participativa, que les famílies preguntin, perquè cada cas és un món diferent, però sí parlar una mica de franges d'edat, no? Quina influència té el sobreús de pantalla, que l'ús de pantalla és una cosa, però jo també vull parlar dels problemàtiques que genera un sobreús de la tecnologia i una mica doncs, donar algunes eines o alguns recursos perquè les famílies puguin lidiar, no? Amb saber posar límits, amb saber regular i que entenguin per què ho fan, perquè a vegades quan sabem el per què ho estem fent ens és més fàcil gestionar doncs, la frustració que comporta doncs, dir que no. Bueno, a mi m'agrada molt aquesta dita que diu de 0 a 3 pantalles res, que sé que moltes famílies en tenen a la lligolar quan dic això. Ho agafem amb pinces, però sobretot abans dels 3 anys l'ús de les pantalles ha d'estar molt regulat, moltíssim, perquè té una afectació a nivell de plasticitat cerebral important i clar, estem parlant d'éssers amb construcció, per tant hem de preservar que la construcció sigui amb una qualitat òptima, no? El cicle Hem de parlar consta de 2 xerrades. La primera va tenir lloc el passat dia 25 de maig i va parlar de la importància del llenguatge oral en els infants a càrrec de la logopeda Anna Llanes, del Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç de la Noguera. Des del Servei Educatiu de la Noguera, Eric Berga explica que els objectius d'aquestes xerrades és donar des de l'equip d'assessorament i orientació psicopedagoga, l'EAP, és donar unes pautes a les famílies en el desenvolupament oral. I que gràcies doncs, al suport del Pla Educatiu d'Entorn és un cicle que adrecem a famílies i també a la comunitat docent, per suposat, però focalitzant doncs, en aquelles famílies que tenen infants entre 0 i 7 anys, doncs, donar unes pautes de quina és la importància doncs, avui que tenen les pantalles sobre el desenvolupament de l'expressió oral dels infants. Això ve a proposta doncs, de l'EAP, que és l'equip d'assessorament pedagògic del Servei Educatiu de la Noguera, i doncs, havent detectat doncs, que cada cop és més freqüent veure endarreriments en l'expressió oral dels infants i per tant doncs, aquí ha sortit aquesta activitat que esperem que tingui un impacte molt positiu en les famílies. En aquest cicle de xerrades, per facilitar l'assistència dels pares, s'ha posat a disposició un servei gratuït d'acollida per als infants. Però sí que teníem clar que s'havia de fer en un marc horari que no interferís en la conciliació familiar, és a dir, aquella hora que els que tenim canalla sabem que és l'hora d'arribar a casa i fer la banyera i fer el sopar, no? Per tant, doncs, per això ho fem de 7 a 8 del vespre i al mateix temps doncs, sent conscients que volem captar que vinguin el màxim possible de famílies i per tant doncs, oferir aquest servei de cura dels infants doncs, podia garantir que més persones interessades en poder venir doncs, que tinguessin aquest servei. L'activitat ha estat organitzada per la Paeria de Balaguer i el Servei Educatiu de la Noguera dins del Pla Educatiu d'Entorn.